El món de la propietat intel·lectual ja mai més serà el mateix. OpenAI ha guanyat els editors i s'ha resolt que les IA no vulneren els drets d'autor. Apunteu aquesta data, el 7 de novembre de 2024 marcarà un punt d'inflexió en la batalla entre la intel·ligència artificial i els drets d'autor. Una resolució judicial contundent va exonerar OpenAI de les acusacions de plagi i violació de propietat intel·lectual, desestimant una demanda presentada pels editors Alternet i Rostoy. La decisió reforça la legitimitat de l'ús de dades obertes en l'entrenament de models d'IA i qüestiona la validesa de moltes de les demandes legals en curs contra aquestes tecnologies. Raonaments de la resolució. Arguments clau a favor d'OpenAI. L'entrenament d'IA no vulnera els drets d'autor. Segons els arguments acceptats pel tribunal, el procés d'entrenament de models amb dades accessibles al públic està protegit pel principi d'ús legítim. Aquesta pràctica no constitueix cap infracció. El principi jurídic d'ús legítim s'estén a la música, imatges, vídeos i tota aquella informació susceptible de propietat intel·lectual. Les IA sintetitzen, no copien. El tribunal va destacar que els models d'OpenAI no reprodueixen textos literals, imatges o vídeos, sinó que generen respostes basades en síntesis d'informació, eliminant la possibilitat de reproducció exacta. El conjunt de dades és immens, impossibilitant la còpia exacta. L'enorme volum de dades utilitzat pels models fa pràcticament impossible que es produeixi una reproducció literal de qualsevol obra específica. És a dir, només es podrà parlar d'infracció dels drets d'autor si es reprodueix un tema concret, d'un autor concret, i aquesta obra està subjecta a drets. Un tema com els que feien els Beatles? Doncs no. El regurgitament no és demostrable. Els demandants no van poder aportar proves concretes que ChatGPT hagués replicat directament als seus articles, una càrrega de prova indispensable per a qualsevol reclamació legal, tot i que això podria haver estat cert en models anteriors que ja s'han retirat del seu ús. La decisió judicial és un cop dur a les demandes per drets d'autor. La jutgessa Colin Monaco-Mahon va desestimar la demanda d'Alternet i Rostoy, subratllant que el seu argument principal no era l'eliminació d'informació de gestió de drets d'autor, CMI, sinó l'ús dels seus articles per entrenar models sense compensació. No obstant això, la magistrada va indicar que aquesta queixa, tot i ser comprensible, no encaixava dins el marc de la DMCA, és a dir, no hi havia pirateria de continguts. En la seva resolució, la jutgessa Monaco-Mahon va qualificar les proves presentades com a insuficients i va emfatitzar que el dany al·legat no tenia fonament jurídic. Aquest veredicte estableix un precedent que podria limitar futurs intents de litigar contra empreses d'IA per l'ús de dades obertes. La derrota sense pal·liatius d'Alternet i Rostoy representa un cop dur per als editors d'arreu del món que buscaven frenar l'expansió de la IA o, com a mínim, extorquir les empreses multimilionàries d'intel·ligència artificial mitjançant demandes judicials. Tot i que els demandants planegen recórrer, la jutgessa es va mostrar escèptica que puguin demostrar un dany directe reconeixible. Experts com James Grimmelman, professor de dret a la Universitat de Cornell, consideren que aquesta resolució té el potencial de restringir dràsticament les demandes relacionades amb l'entrenament de models d'IA. Aquesta decisió podria eliminar la legitimitat de casos futurs d'infracció de drets d'autor contra les empreses d'intel·ligència artificial. A més, la visió de la magistrada nord-americana ha estat assumida pel cercle de poder que ha guanyat, amb Trump, les eleccions nord-americanes. La idea que les empreses d'IA són una prioritat nacional fa que no existeixi cap raó perquè aquestes respectin la propietat intel·lectual de la resta del món. Primer, la prova que això va de debò és que Donald Trump ha amenaçat públicament que els Estats Units es retiraran de l'OTAN si la Unió Europea s'atreveix a sancionar X, Apple o qualsevol altra tecnològica americana. La victòria d'OpenAI no només enforteix la seva posició legal, sinó que també reforça la legitimitat del sector d'intel·ligència artificial. Jason Dautrum, portaveu de la companyia, va afirmar: construïm els nostres models utilitzant dades públiques, protegides per l'ús legítim i els precedents legals establerts. Els tertulians,
Catedràtics i estómacs agraïts de les entitats de gestió que asseguraven que els resultats de la IA eren Israel legals, hauran de callar una altra vegada. Perquè això afecta, i molt, els conceptes de què és còpia privada, reproducció pública i les regalies que es percebem per aquestes. Exemple pràctic. D'aquí a uns mesos, demanarem a la nostra IA que ens faci una pel·lícula amb un argument semblant a Casablanca, interpretada per algú semblant a Humphrey Bogart i algú semblant a Ella Macpherson, que passi a Hawaii i que tingui 3 escenes pujades de to. El resultat, un film de 120 minuts, el guardarem al nostre disc dur o mòbil. Res d'això generarà drets de reproducció, còpia privada o propietat intel·lectual. No és una broma. Estem a pocs mesos que Netflix ens ofereixi aquesta opció. La resolució judicial reflecteix un canvi de paradigma. Les IA no són Israel legals, ni infringeixen els drets d'autor sempre que operin sota els principis d'ús legítim i siguin americanes. Dit d'una altra manera, més d'un segle de pacífica jurisprudència del nostre Tribunal Suprem i de centenars de tribunals suprems de tots els estats que són i han estat, acaba de passar a la història per la resolució d'una jutgessa de Manhattan. Al cap i a la fi, l'imperi és l'imperi.